Diríem que iniciem la nostra exposició fent esment, anem a referir avui a un complement en el que vàrem parlar dels atributs hipostàtics de l'Esperit Sant. I per tant parlarem avui una mica de la processó de l'Esperit Sant. Doncs iniciem aquesta comunicació fent esment de les paraules de Sant Marc d'Efes en la sessió 23 del Concili de Florència, segons consta en les actes pròpies d'aquest concili. Sant Marc va dir: perquè llavors el nostre diví Salvador, després d'haver parlat tan directament de si mateix i d'haver atribuït a si mateix, igual que al Pare, l'enviament de l'Esperit Sant, no ha dit igualment que la processó procedeix de nosaltres, és a dir, del Pare i del Fill. És evident la diferència que volgué establir Sant Marc entre el que els hi és comú en relació a l'Esperit Sant i el que pertany exclusivament al Pare. Les paraules de Jesús Crist, jo us enviaré, preses en el sentit de que si l'Esperit és enviat pel Fill, és perquè l'Esperit prové del Fill. D'altra manera, el Fill no podria enviar a l'Esperit Sant. No són admissibles, donat que en el si del misteri trinitari l'enviament d'una persona per una altra suposa necessàriament que la segona procedeixi de la primera. I això no té una base escripturística, ans al contrari. La mateixa escriptura diu que tanmateix el Fill és enviat per l'Esperit Sant i no únicament pel Pare. Isaïes 48, 16, Isaïes 61, 1 i Lluc 4, 18. En tant que la generació eterna del Fill és atribuïda exclusivament al Pare i en cap cas a l'Esperit Sant. Sant Ambrosi de Milà, en el seu escrit de Espíritu Santo, llibre 3, capítol 1, número 8, diu, en efecte, que el Fill envia l'Esperit Sant i que ell mateix és enviat per l'Esperit Sant, pròpiament per la seva unitat d'essència i per la seva participació en llurs operacions. Existeix una distinció rigorosa entre la processó eterna de l'Esperit Sant, és a dir, el seu atribut hipostàtic, la seva processó ad extra, temporal, vers les criatures, i el món, atribut de la seva economia, manifestat mitjançant les energies increades, operació atribuïda també al Fill. Joan 16, 28 al 29. Quan afirmem que l'Esperit procedeix del Pare per aspiració, com diu el Jordi Planes, solament parlem de la processó eterna hipostàtica de l'Esperit Sant. En tant en quant parlem de la seva economia, processó temporal o operació en el món i les criatures, aquesta esdevé sinèrgica palesament amb l'economia de la segona hipostasi. La distinció entre increat i creat enfront d'espiritual i material, esmentada per Sant Màxim el Confessor i la formulació de Sant Gregori Palames entorn als conceptes essència, energia i operació, concretament el concepte d'energia increada, circumscriuen tot el que acabem d'exposar. Quan la tradició afirma al respecte de la teologia trinitària que l'Esperit Sant procedeix del Pare, ho fa amb base escripturística citant a Joan 15, 26. Όταν έλθε ο Παρακλητός χωνεγό, πέψω χυμήν, παρά του πατρός, του νεύμα της αμφελίας, ο παρά του πατρός, εκποτάς διακίνος, μαρτυρίαν περί εμού. És a dir, quan vingui el Consolador que jo enviaré a vosaltres de part del Pare, a l'Esperit de la veritat, el que ve del Pare, o el que del Pare prové, ell testificarà sobre ell. L'expressió que procedeix del Pare
explicita la propietat hipostàtica de la tercera persona, en cap cas la seva economia o operació en el món i en les criatures mitjançant les energies increades. En cas contrari, hauríem d'admetre una tautologia estranya. Quan vindrà l'intercessor que jo us enviaré del meu Pare, l'esperit de veritat que ha estat enviat pel Pare, ell donarà testimoni de mi. El verb procedir en el text de Joan està en present i no correspon a un enviament futur, hic et nunc, eternament. És el que significa l'esperit, doncs, procedeix del Pare. La reflexió de que tal afirmació no exclou per si mateix l'afirmació que l'Esperit Sant procedeix igualment del Fill, com sostenen els occidentals, sinó que la confirma, ja que el Pare i el Fill són un per essència, i el Fill posseeix tot el que posseeix el Pare, no s'ajusta certesa, ja que tanmateix, encara que el Pare, el Fill i l'Esperit Sant són un per essència, difereixen en tant en quant llurs hipostasis. Per essència, tots posseeixen tot. Com hipostasis, tenen propietats o atributs pròpies no comunes, com vàrem estudiar, el Pare la creació, el Fill la soteriologia o la salvació, l'Esperit Sant, la tercera persona, la santificació. L'expressió d'aquesta visió errònia, teològicament parlant, la trobem històricament en l'heretgia dels sabelians, que confonien les hipostasis com a diferents maneres d'expressió de l'únic Déu. Aquest error avui en dia es dona inconscientment quan se parla, quan parlem de la Trinitat. Si admetem que l'expressió que procedeix del Pare suposa, lluny d'excloure, que l'Esperit Sant procedeix també del Pare, el Fill essent un per essència amb el Pare, hauríem d'admetre que l'expressió engendrat del Pare no exclou, sinó tot el contrari, la idea de que el Fill ha estat engendrat també per l'Esperit Sant. Aquest essent un també amb el Pare. En el mateix sentit hauríem d'admetre, si més no, que el Fill engendrat del Pare és també engendrat de si mateix i que l'Esperit Sant que procedeix del Pare procedeix també de si mateix, en base a la unitat d'essència i coeternitat. Conseqüentment, quan s'afirma que l'Esperit Sant procedeix del Pare, no es pot comprendre junt el nom del Pare al mateix temps el Fill, el qual és un per essència amb ell, però diferent d'ell hipostàticament, tal com senyala Sant Gregori el teòleg en un dels seus escrits, concretament Oració, capítol 25. La processó eterna, atemporal, hipostàtica de l'Esperit Sant, prové del Pare, tal com es pot verificar en la tradició patrística en els escrits de Sant Atanasi el Gran, Epístola a Serapion, capítol 2, 5, Sant Gregori el teòleg, Sermó 34, Sant Joan de Massè, explanació de la fe ortodoxa, capítol 3, verset 7, està editat en català, i Sant Joan Crisòstom, homilies sobre Sant Joan 68 i 78, també editades en aquest cas en castellà. Les expressions escripturístiques de Joan 16, 12, 15, prendrà de lo meu, o la de la carta als de Galàcia, capítol 4, 6, l'esperit del seu fill, no han d'interpretar-se com quan l'esperit és anomenat l'esperit del Pare, referent a Mateu 10, 20. En Romans 8, 9 trobem també una inconcreció semblant. L'esperit del Pare i en el seu cas l'esperit del Fill són expressions de l'apòstol Pau fent referència als dons de la gràcia, o sigui a l'operació o economia de l'Esperit Sant. Però en cap cas la seva processó hipostàtica, les paraules de Crist, rebeu l'Esperit Sant, Joan 20, 22, si fos referida a la recepció de la processó hipostàtica per part dels apòstols mitjançant l'alè del Mestre, d'igual manera aquests transmetrien als fidels mitjançant la imposició de mans, Hebreu 8, 17, si s'evidència, doncs, que el que és transmès és el do de la gràcia i no la hipostasis divina, tal com ho afirma Sant Joan Crisòstom a la seva homilia 86. No podem trobar cap passatge escripturístic clar i directe que mostri que l'Esperit Sant procedeix de cap altra font que no sigui la font del Pare. Però, arribats en aquest punt de la nostra exposició, cal aclarir que perquè el que fa la tradició ortodoxa
El paradigma de les dites o anomenades processons de les hipostasis trinitàries, les anomenades pericoresis o circumcessio ad intra i ad extra, paradigma bàsic utilitzat a Occident per la contemplatio trinitària, comporta una darrera reflexió per part nostra. El terme pericoresis, contenir, abraçar, confrontar, és atribuït a Sant Gregori Naciancè per assenyalar la doble naturalesa de Jesús Crist, el temps que permet l'intercanvi de propietats i atributs. El terme fou també utilitzat per Sant Joan Damascè per reflectir la unió indissoluble de les tres hipostasis divines i per assenyalar també la inhabitació i compenetració de les singularitats. Diríem que el terme expressa una paradoxa, la de la perfecta i única comunió de les tres hipostasis. Som perfectament sempre un, sense deixar sempre de ser tres. La relació entre l'un i les realitats d'ell emanats és descrita per Plotí en forma d'irradiació. Ell fa servir la paraula perilampsis en la seva obra Eneades, capítol 5, 1, 7. Segons ell, tots els éssers, segons Plotí, produeixen necessàriament al seu voltant, per la seva pròpia essència, una realitat que tendeix vers l'exterior. Es tracta, doncs, d'una projecció en forma d'imatge. Aquesta forma de projecció o comunicació és l'anomenada proodos, la processó. L'antiguitat i l'edat mitjana varen pensar en aquesta categoria. L'edat moderna ha pogut pensar en termes d'evolució. Per explicar, per dir-ho així, doncs, tota aquesta dinàmia de l'eros diví versus la creació. Més enllà d'un pensament emanista o panteista, la teologia occidental ha utilitzat la noció de processó per tenir accés intel·lectual al misteri de la Trinitat. Processio operationis, volició respecte al subjecte que vol, i processio operanti, o acció exterior, són les opcions a tindre en compte. Per analogia, es vol entendre, partint de la processió operanti, la processió ad intra o immanents i la ad extra, dita també transitiva. Seguint a Sant Gregori Naciancè, en la seva experiència de contemplació de la Trinitat, ens diu que ella és el principi de tot el que hi ha a baix, aquí a baix, separada per al temps. Malgrat la contingència, llibertat, necessitat de l'ésser creat, no hi ha cap dependència de la Trinitat vers aquest ésser, cap determinació o processó eterna de les hipostasis divines vers l'acte de la creació del món. Les criatures podrien no existir. Déu seria, però, Trinitat, ja que la creació és un acte de voluntat i la processó de les persones és un acte conforme a la naturalesa. Cata ficim. No hi ha cap procés interior en Déu, cap dialèctica de i entre les tres hipostasis, cap esdevenidor, cap tragèdia de l'absolut que necessiti per superar-se o resoldre's el desenvolupament trinitari de l'ésser diví. Parlar de processons, actes, determinacions interiors és parlar d'insuficiència i pobresa del nostre llenguatge, de la realitat, dels límits del logos humà. S'imposa, doncs, la visió apofàtica, la distinció entre essència, energies i operacions. S'imposa definir la naturalesa de la sinergia teàtrica, s'imposa la postulació de la naturalesa de les necessitats de Déu, se'ns apareix el concepte de quinonia com a mètode de participació entre el creat i el creador, tal com explica Sant Gregori Palamas, esterilitat total de qualsevol descripció intel·lectual garantida de realitat, com a recordatori en possibles diàlegs o discussions que tindrem i que intentarem interpretar. Citem un cop més a Joan 14:26.
ho de paraklitos tu neuma tu agion, ho pepsi, ho pater en to onomatimo, equinos himas idaxi, panta que hiponesi himas, panta hipon himin a iconimin. Però el Consolador, l'Esperit Sant, el que enviarà el Pare en el nom meu, aquell que us ensenyarà totes les coses i us recordarà totes les coses que us vaig dir jo. En el símbol de Nicea Constantinoble, de tots conegut, primer concili i segon, primer concili i segon econòmic, l'Església proclama: i en l'Esperit Sant, Senyor donador de vida, que procedeix del Pare. Fins aquí, doncs, la nostra reflexió com a final de curs entorn a la processó de l'Esperit Sant, que complementa, doncs, els cursos del dia anterior i que complementa una mica, doncs, les set unitats que estan, hi ha algú que ja les té adelantades, de la teologia dogmàtica. També, doncs, felicitar-vos perquè la gent que ha acabat el tercer any de teologia de la imatge, doncs pràcticament tothom l'ha acabada in tempo, vull dir, en el temps, i això us permet, diguéssim, per l'any que ve reanudar. Tenim bones notícies que donar, i és que a través del metropolita Amfilogie, que en aquest moment és l'administrador apostòlic per Centre Sud-amèrica, ens encomana que ens encarreguem de formar des d'aquesta petita escola d'aquí una extensió per tot el que és Centre i Sud-amèrica, perquè allà ja hi ha uns 10 o 12 persones que estan esperant en aquest moment que se'ls doni material per començar els cursos, i que també, si Déu vol, doncs també hi ha un grup, això és una altra part, que és el grup que hi havia al Brasil, doncs s'ajuntarà amb un nou grup que ha sorgit a Lisboa i que també, doncs, començaran a fer. Això vol dir que l'any que ve, perquè tingueu una mica de referència al nivell que farem de teories dogmàtiques que acabem de llegir, sobretot tothom s'ha entès molt bé el que hem dit avui, no? Si no estem a Quaresma, si s'ha entès el que hem dit avui. És el procés de reflexió. Bé, procurarem entendre aquest nivell i a part d'això que procurarem també arrodonir encara més el curs que ens ha servit a tots una mica aquests 3 anys per dintre de la teologia. Segurament que podrem fer un any complet, que serà una mica calca dels cursos de Sant Sergi i del curs de l'Institut de Teologia Sant Joan, el teòleg de Brussel·les, és a dir, que hi haurà segurament 8 o 10 matèries que es podran cursar aquest any que ve. No és que es tinguin fet totes de cop, però serà el primer any, esperant que, perquè, és a dir, com que ens ho demanen que ho preparem tot això per Centre i Sud-amèrica i per Portugal, doncs també nosaltres aprofitant. I no sé, vull dir, simplement, doncs, gràcies per que existiu i esperem que l'any que ve, doncs, puguem continuar pels que no s'hagin desanimat massa per totes aquestes paraulotes i totes aquestes expressions una mica estranyes. Diríem que avui és un dia per donar gràcies. I les primeres gràcies que tenim que donar tots plegats nosaltres aquí és gràcies a la Montserrat Ocaña, perquè ella ha sigut la intermediària que a Barcelona poguessin arribar les relíquies de Sant Gregori Palamas i que esperem que a veure si es pogués organitzar un viatget per poder anar a vendre les relíquies a Tessalònica, o també estem donant voltes per poder fer un viatge també a Sèrbia per visitar també els pares de l'església que estan allà. Llavors, encara que és un petit present molt senzill, doncs a la Montserrat li donem això per donar-li les gràcies que ens hagin portat aquestes relíquies.
després, una mica també, seguint amb aquestes gràcies, a la doctora Germanòdic, la Tàmara, que és amiga nostra, perquè ella també ens ha encoratjat i al mateix temps també hem pogut posar una mica del logo de la Pompeu de les certificacions d'aquest any, això, moltes gràcies, Tàmara. I com que ella és una autoritat acadèmica, llavors, doncs, diríem que, i com que ja volem posar l'escola amb una serietat, doncs, per tota aquella gent que han seguit perquè sembla que no, però hem passat 3 anys parlant de teologia de la imatge. Us toca a vosaltres valorar el que heu après al final i el que sabíem abans, i aleshores doncs hem pensat que per almenys perquè després en el futur, si tenim un reconeixement del tipus que sigui i del vingui on te vingui, però que tinguem constància ja de la gent que ha fet l'esforç de fer el curs, no solament de fer el curs, sinó de passar el curs i de treballar totes les unitats d'aquests 3 anys. I per tant, tota aquesta gent que ha acabat i que ha fet això, doncs la fundació, que és ara la institució que porta el pes de tot això, doncs els hi ha fet una certificació perquè la tinguin com a record i la guardi. Per nosaltres, per l'escola, és la primera vegada que ho fem, però també és un pas més endavant per consolidar tota la nostra activitat. I jo penso que la Tàmara li donarà a cadascú que vagi citant. Jaume Puigdengoles. Sergio, que no està. Sergio. Joan Cívic. Molt bé. Jordi Planes. Pere Bosch. Bueno, llavors ja tenim totes aquelles ovejas descarriades que durant no 3 anys, sinó des que els dinosauris dominaven la Terra, que han freqüentat les nostres xerrades, però hem volgut ser una mica, diguéssim, seriosos i hem preparat unes certificacions, que aquestes són les que acabem de donar, són amb qualificació, dels resultats que en té, i les que anem a donar ara són d'assistència, que han assistit durant 3 anys. Catalina Navarro. Maria Rosa Ocanya. Montserrat Velaz. Ángel María Goyena. Xema Besson. De moment no ha vingut. Víctor Centellas. Moltes gràcies. I Enric Armada. Doncs heu fet bona feina i heu tingut que escoltar 2 tons d'aquests interminables, i de la mateixa manera que aquesta gent els he pogut fer una certificació que té el valor que té, el valor de la fundació, i doncs encoratjar que els que vulguin continuar i seguir, doncs intentarem poder fer les coses. Però per això, es té que arribar a l'hora, es té que venir i a més es té que resar. Perquè si es fa teologia sense estar emparedada a la pregària, doncs malament a rai. Llavors passa el que passa, surten híbrids d'aquests que són per històries per no dormir. Molt bé, doncs ara penso que el que podrem fer és que donem gràcies a tots i ens anem a sopar, que ja tots ho esperem i escolteu fins l'any que ve.
Sabeu que també hi ha la celebració de Sant Joan Baptista a Planils. Els que tinguin temps, vulguin i puguin, estan tots ben convidats. La litúrgia s'arresteu? La litúrgia serà a les 11. A les 11. Les confessions i les prosternacions seran una hora abans. Molt bé, moltes gràcies a tots, Vinga. Gràcies a tots.